Nani Marquina és una empresa fundada per una dissenyadora. Ens dediquem a editar catifes, que això vol dir dissenyar-les, produir-les i també comercialitzar-les. Als anys 80 hi havia una crisi total perquè no eren innovadors, perquè no eren diferents i a més no podien exportar. A través d'aquest desig del disseny va aparèixer un negoci que jo dic que al final es va acabar convertint en una empresa que és el que som. Nosaltres actualment estem exportant al voltant del 60-63% i que el nostre futur passa per anar incrementant el percentatge o la quota de mercat que tenim als mercats exteriors respecte als mercats nacionals. Aquesta és una de les catifes que ens va donar més reconeixement i ens va demostrar que arriscant i sent més atrevits i més agosarats, inclús, el nostre públic estava receptiu a aquest tipus de productes. El fet que ens copiessin ens va fer veure que això funcionava, curiosament, i que el que tenien que fer era continuar apostant per aquesta innovació. A través de començar a treballar en països tradicionalment que treballen amb les catifes, vam connectar amb l'artesania i ens ha permès tota una gamma d'investigació, de buscar nous recursos i sobretot d'adaptar el disseny amb aquest treball d'investigació. Nosaltres tenim un petit departament de disseny, que són 4 persones, una persona només de disseny de comunicació, imatge i marca i 2 dissenyadores industrials. També col·laborem amb dissenyadors externs. Des del principi vam tindre molt clar que això ens faria més rics. Des de fa ja una qüestió de 5 o 6 anys ens hem encarat molt al que és el disseny de gent jove perquè ens aporten propostes molt noves. Per la nostra marca és molt important el disseny, però no sols des del disseny de producte, sinó la manera de transmetre aquest producte. I cada any intentem que siguin imatges totalment diferents o conceptes diferents, però sempre intentem que transmeti el que nosaltres som. Des dels inicis i la fundació de l'empresa, el disseny és algo inqüestionable, que no és un plus, sinó és un deure, no? Vull dir, forma part de l'eix vertical de la companyia en totes les seves àrees i processos. Tenim clar que quan una cosa aporta diferenciació, hi ha un concepte darrere d'aquest disseny, és un èxit assegurat. En aquests moments, apostar pel disseny és apostar per futur, és apostar per la superació, per la competitivitat. Per una petita empresa és essencial que sigui més competitiva. El millor premi per nosaltres és la satisfacció que té la gent quan compra una catifa. Això per nosaltres és molt important.